Tot a punt a Valls i a Salou per afrontar la final prèvia al play-off per pujar a la plata. I tant el Valls, Mataró, de dissabte, poc abans d'un quart de set, com el Mollet-Salou de diumenge, poc després de les 6. Els explicarem en directe a TAC 12. El Valls va dominar amb comoditat el seu subgrup, amb només dues derrotes, i el Mataró va ser subcampió en un altre amb tres punxades. Ser regular durant tota la temporada, fregar la perfecció, no garanteix res a un sol partit. El factor públic, en canvi, hauria de decantar lleugerament la balança a favor d'uns vallencs satisfets i il·lusionats amb l'oportunitat. Pots tenir un bon inici i que això t'esperoni, o tenir un mal inici que després et costi més. Sabem que és un carau creu i el que hem d'intentar és no atabalar-nos, no voler guanyar el partit al primer quart. Sabem que serà un partit llarg, que serà un partit molt complicat, que juguem contra un equip que ve d'una dinàmica molt bona. L'endemà, el Salou trepitjarà la pista més dura de la categoria, la de l'únic conjunt invicte, el Mollet. Ara bé, venen de caure a la Lliga Catalana i els del Tarragonès continuen eufòrics per la històrica presència a la final. Ara volen ser partícips d'una lligueta definitiva que se celebrarà d'aquí a uns dies al seu pavelló. Concentrados, sabiendo que va a ser un partido pues, de mucha exigencia, tanto mental como física. A partir de ahí, pues, que jueguen con determinación, que jueguen muy de cara, que jueguen sin ningún tipo de miedo y que sobre todo se vacien en la pista, porque esto es lo más importante al final, que te vacies en la pista y que vayamos con la sensación de que estamos dando todo para querer jugar esa fase final. Si els dos equips del territori guanyen, disputaran la fase d'ascens a Salou del 13 al 16 de maig. Si només es classifica el Valls, els d'Oriol Pozo competiran a l'altra seu, a València. De moment, els dos enfrontaments previs aquest cap de setmana i en directe a la tele.